En quant a la càmera oscura, diguem genèricament la càmera oscura, que en podríem dir, o hauríem de dir cambra fosca, però com que va ser inventat pels italians i en van dir càmera oscura, doncs sembla que genèricament tothom en diu una càmera oscura. Llavors nosaltres la continuem anomenant càmera oscura. Que n'hi ha una, que deu ser del segle XVIII, en la qual veiem aquí un objectiu que porta un prisma 45 graus, que reflexa la llum horitzontal que ve per aquí, la tira a dintre. I llavors al mateix temps aquest prisma fa de lupa, o sigui de la banda de baix fa com un menisc, està lleugerament convexa i t'enfoca la imatge que ve de fora. La pots acabar d'enfocar enfundint o estirant l'objectiu. Llavors et dona una imatge déu-n'hi-do de neta a dintre d'aquesta taula que va muntada amb un trípode, amb un 3 peus, que són articulats, la taula es desmunta i tot plegat va ficat a dintre d'una caixa. De manera que aquesta càmera oscura era portàtil. Les primeres càmeres oscures que es feien eren com una espècie d'allò de silla dels reis, en la qual era una càmera relativament reduïda. El portaven dos porteadores, com unes camelles de carro, un portava per aquí, l'altre portava per allà, per un cap cada un, i havien de posar la càmera a terra, el que havia de dibuixar havia de ficar dintre, havia de buscar l'enquadrament, la qual cosa era difícil perquè havia de tornar a baixar, havia de tornar a enfocar la càmera, havia de tornar a enquadrar la càmera, i això es havia de repetir diverses vegades. Llavors es va començar a utilitzar un objectiu que tenia com un ull de camaleó, que els inglesos li diuen Sioptric Ball, però aquesta càmera oscura la feien servir per fer essencialment les vistes d'òptica, que llavors es miraven en les caixes d'òptica, les perspectives aquelles urbanes de les quals us he parlat. Llavors aquí posaven un paper blanc, i el posaven aquí, la imatge es projecta sobre el paper blanc i llavors la resseguien amb els rasgues més característics i llavors a casa devien acabar-ho de polir o sobre la mateixa marxa ho devien acabar de polir, devien acabar-ho de fer. Tinc de fer notar una cosa, la càmera oscura aquesta, si et poses de cares en el tema, esclar, les imatges et vindran a l'inrevés. Les imatges et venen al revés perquè el mirall, el prisma a 45 graus no és res més que un mirall i esclar, et girarà els termes, te'ls donarà de cas per avall i te'ls donarà de dreta a esquerra. Llavors què feien ells? S'hi posaven d'esquenes a l'objecte. El posar-s'hi d'esquenes, encara que els invertís, els termes i el dibuix els hi venia de dretes, diguem-ne. Llavors no hi havia problema. Ara, el que passava és que, esclar, ells dibuixaven sobre el paper tots els caràcters que realment podien semblar que eren més necessaris i més precisos per llavors acabar el dibuix. Però, esclar, quan retiraven el paper, l'imatge desapareixia. Llavors va ser com van començar a pensar de la manera que es pogués trobar un sistema que es pogués fixar la imatge. Aquí podríem dir que va néixer la fotografia, la necessitat de fixar una imatge sobre un suport, en aquest cas seria el paper. Això, la càmera oscura, a part de la seva utilitat que tenia per dibuixar, doncs segurament va ser l'embrió que va despertar la cobdícia de la gent o l'interès de la gent, dels inventors, per arribar a trobar un sistema que la imatge que es fixava en el paper, que quan el treuen de la càmera oscura, doncs no s'esborri. Ara tenim uns sistemes de fotografia que es van començar a utilitzar el 1839 amb els daguerrotips, doncs que la imatge queda, quan la treuen de la càmera oscura, la imatge queda latent, el que passa que llavors s'ha de fer sortir a través d'un revelatge, a través d'un procés que va ser una mica difícil al principi i que ara és la mar de fàcil. Això forma part de l'arqueologia del cinema, ja si la fotografia té una part important a dintre del context de la cinematografia, el que hem repetit diverses vegades i podem encara tornar a repetir, la projecció de les imatges, l'animació de les imatges i la fotografia. Llavors vol dir que la càmera oscura, que ja havíem fet menció quan parlàvem dels llibres aquells, doncs ha tingut una importància totalment decisiva en el desenvolupament del cinema.
Aquí hi ha una altra càmera oscura, una mica més petita. L'objectiu aquest, que a més d'enfocar-lo amunt i avall, d'enfocar-lo de costat per buscar just l'enquadre horitzontal, es podia buscar l'enquadre vertical moguent aquest prisma, moguent el prisma i la lupa tal com us he explicat. Bé, aquí em penso que està tot dit sobre el que s'ha de dir sobre aquesta càmera oscura.